La festa, amb respecte, és festa de tots. Així és l'eslògan que ha fet servir la regidoria de Seguretat Ciutadana per tractar de conscienciar els suecans i les suecanes de la importància de divertir-se d'una manera responsable. Des de l'Ajuntament s'han editat milers de tríptics que han estat repartits entre les 16 comissions falleres, així com a llocs de concurrència pública, per tractar d'aconseguir unes festes respectuoses amb tot el món. El divertir-se no implica el consum exagerat d'alcohol, ni el consum de drogues, ni de ningú estupefacient. Crec que la divertició se pot fer sense molestar i sense fer gamberraes, que estem moltes voltes, per desgràcia, acostumbrats a elles. Hem de tocar el tambor en els tres apartats: el tema de drogues, el tema de sorolls, el tema del respecte per el mobiliari i el tema de la pirotècnia, que realment el que han fet ha sigut copiar els consells d'Amics del Coet, que realment també han fet una bona campanya en el seu tema per evitar accidents que no volem, perquè la festa se transforma en algo molt desagradable quan hi ha un accident de pirotècnia, i entonces se talla la festa. No volem que la festa continuï, però que siga festa, que no siga algo que no agrada a ningú. De normal les falles solen col·laborar. La direcció de la falla, el que són les juntes, solen col·laborar. Estem molt satisfets de la col·laboració que tenen. Però tu saps que quan una persona va avançadeta en coses que no són lo normal, se produeixen coses que ningú busca. Entonces lo que volem és a veure de què manera s'eviten enfrontaments, se col·labora amb la policia perquè la festa siga més agradable per a tots. La policia local de Sueca tornarà a posar en marxa un dispositiu especial per a aquestes festes, i tot per oferir el millor servei possible a la ciutadania en unes dates tan significatives. Des de la regidoria de Seguretat Ciutadana s'ha demanat també col·laboració amb les forces de seguretat. I si col·laborem tots, la festa pot ser més bonica i més agradable per a tots. I la policia està completament implicada en el control, però moltes voltes l'excés de número de falles i l'excés de casals implica que els efectius els repartim, pegant voltes, no? Però si impliquem el veïnat i el veïnat se sent afectat per algo, o veu alguna gamberrà o veu algun consum que no és l'adequat, ens agradaria que ens avisara. Ens avisarà, perquè el que volem és intervindre i tallar això radicalment. No hi ha dret a que últimament tinguem casos d'alcoholèmia molt, molt assumint de menors que no tenien per què estar en les condicions que ens trobem. El telèfon de la policia local de Sueca és el 96 170 15 15. De tots i totes depèn que gaudim sense cap problema de les nostres festes falleres. Seguixi escoltant la millor música a través de Ribera FM 94.8. De la freqüència modulada, escoltem l'últim per a Melocos, Fuistes tu. Quan entres a estos estudis de ràdio del carrer Pepe Montó, sembla que no ha passat el temps. El ben cert, però, és que no és així. Fa ja pràcticament una dècada que deixaren de tindre activitat. En ser absorbida per la cadena Intereconomia, la desaparició de Ràdio Ribera va suposar també l'adeu de Sueca a les zones hercianes. Ara, vora 10 anys després i rebatejada com Ribera FM, l'emissora pretén recuperar el temps perdut i tornar a sonar amb força. Adrià Corch és un dels entusiastes que s'ha proposat recuperar este mitjà de comunicació que tanta acceptació tingué a Sueca durant aquells anys on encara no hi havia televisió local. Una ciutat com Sueca no era normal, no?, que no tinguera una ràdio. I, en fi, hem tornat a obrir les portes, hem tornat a obrir les portes amb il·lusió, amb confiança, i esperem que no res, jo sé que correm mals temps, però jo crec que amb un equip de valents que el formem, pues, anem a veure si en un poquet de ganes, un poquet de treball, i a poquet, pues, la fem ressorgir, perquè el que deia antes és que una, sense ràdio Sueca, pues, era una capital de comarca que no tinguera ràdio, però era una cosa molt... Pues, que no ho enteníem, no? No ho enteníem. Un dels principals canvis és el dial des d'on s'emet. Aquell exitós 105.5 de la freqüència modulada ha estat substituït ara pel 94.8 també de la FM. La ràdio, amb vocació comarcal, pretén créixer a poc a poc. De moment ha començat amb l'anomenada radiofórmula, encara que la intenció és incloure a mitjan termini espais informatius i de diverses temàtiques. Entre setmana tinc la radiofórmula musical, que comencem de les 4 de la vesprada fins les 8, amb el nostre company Jesús Pla, que està de 4 a 7, i de 7 a 8 que estic jo. Això és entre setmana. Poquet a poquet anirem incorporant també pel matí, en aquests informatius que estàs dient-me tu. I en cap de setmana, doncs, dissabtes, tenim el programa Ribera Hits, que comencem a les 11 del matí, el programa magazine de Ribera FM, en el qual tenim, doncs, dedicatòries, tenim la nostra llista, també tenim
si vols saber el teu zodiaco també, el que el deparen les estrelles, en fi, és un poquet el magazín de Rivera FM que se sol dir. I per les vesprades ja un poquet ja més dedicat a la gent jove, perquè tenim el programa La Ruta amb el nostre company DJ Cristian, que bueno, repassa el que és la música Remember dels 90, això és de 5 a 7, i de 7 a 9 pues, tenim el programa Sonido Fundamental, el nostre company DJ Pla, que ell el que fa és ficar la millor música electrònica. Això és el que tenim fins ara, poquet a poquet anem introduint més programetes. Rivera FM ha dedicat estos dies uns espais especials a les falles. Pròximament, i en el transcurs d'una festa, la ràdio serà presentada en societat a tota la ciutadania. Sueca disposa ja d'una nova oficina de correus. Es troba ubicada al carrer Pintor Claros i des de fa unes setmanes ha començat a prestar servei. Este nou emplaçament, que substitueix les oficines situades fins ara a la plaça de l'Ajuntament, està dotat d'unes instal·lacions més àmplies per a comoditat de tots els usuaris. Sembla que les oficines que havia fins ara no comptaven amb el suficient espai per a donar correctament este servei. Ja anem ara amb les activitats falleres programades per a este cap de setmana. Demà a les 12 del migdia al Casal Multiusos es repartiran els trofeus del concurs de la cavalcada del Ninot. La falla Xúquer s'ha fet de nou un any més amb el primer premi. Segona ha quedat la falla del Portal, la comissió Bernat Aliño ha obtès el tercer premi, mentre que Cervantes ha quedat en quarta posició. A la cerimònia d'entrega es lliuraran també els premis de les altres competicions d'este exercici faller. Estem a 13 de març i bona part de Sueca està ja immersa de ple en les festes de Sant Josep. Per això, este cap de setmana continuen les falles fent activitats de tot tipus. Demà és el torn dels ancians de l'asil i també dels usuaris de la residència de Sant Josep. Està previst que vora 200 persones de la tercera edat assistisquen a les 2 del migdia al tradicional dinar de la Falla Ronda del País Valencià. Per altra banda, en quant a activitats culturals, també comptem amb una àmplia programació per al cap de setmana. Protegit pels números, és com es titula la xerrada que tindrà lloc esta nit a les 8 dins del cicle de conferències de Ciència a l'Abast. Mentre quasi al mateix temps, a les 8 i mitja, el Casal Jaume I acull la presentació d'Una llengua musicada, el llibre que Carla González ha publicat recentment. Ho ha fet amb la intenció de contribuir a la difusió i promoció de la música en català. Més tard, a les 11 de la nit, Japissera Teatre representarà Fent Bernat i Baldoví. I per a finalitzar el programa del cap de setmana i emmarcat també en la celebració del bicentenari de l'il·lustre escriptor sueca, a les 11 i mitja sessió psicalíptica. Esta serà l'espai Moret dels Porxets. Per acomiadar el nostre informatiu el deixem ara amb imatges de les audicions que estan interpretant estos dies l'alumnat del Centre de Música Professional Vicent Vera.